pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Gandia es prepara per a unes falles amb el 85% d'ocupació. Els primers nenos arriben als carrers de Gandia. Bona temperatura, cap de setmana i primeres falles d'interès turístic nacional. Segons el president de l'Associació Empresarial Hotelera de la Safor, Luis Rodríguez de Rivera, s'espera una ocupació per damunt del 85%. Això sí, el percentatge podria incrementar-se fins a arribar al ple de places hoteleres durant el cap de setmana. Pel que fa al perfil de turista que arribarà a Gandia els pròxims dies, serà el de grups de viatgers de procedència nacional. Percentatge d'ocupació i perfil habitual durant les falles. I és que, tal com ha fet el president de l'Associació Empresarial Hotelera de la Safor, els dies entre el 17 i el 20 de març estan ja consolidats en el calendari turístic. A quatre dies de la planta, aquesta setmana els carrers s'aniran omplint de monuments. Una de les primeres falles assegura de la falla del mercat i així han reaccionat els turistes i ciutadans. David Illa, sales y ya te encuentras, ya hay ambiente de fallas. Me parece maravilloso, estupendo. Además, el ambiente que se crea, los comercios, los bares, el ambiente ese es precioso. Sinceramente sí me llama un poquito la atención, pero no tanto porque es como mucho, no sé cómo se le dice aquí, como bochinche. A ver, sí que tengo ganas por la gente, porque la economía, por todo el turismo, pero por la parte que me toca, que estoy enfrente del Museo Faller y de mi perro, no tengo ganas. De los cohetes, asusta mucho, le entra mucho miedo. Luego vas por la calle con el perro, todos los niños están tirando cohetes, entonces a mí por esa parte no me gusta. I el fet que siga una de les primeres falles en plantar, la del mercat, podria propiciar que el pròxim dijous els Reis d'Espanya que visiten la ciutat a motiu dels Premis Nacionals d'Investigació s'apropen a aquest monument, ja que el dijous ja estarà plantat. Això ho sabrem demà. El que sí sabem és que l'acte començarà a les 12 en el Saló de Corones del Palau Ducal. A continuació s'oferirà un càtering que cuinarà Ricard Camarena i les postres seran a càrrec del Gremi de Pastissers de Gandia, amb la Trina Borxana i el dolç La Delica de Gandia. Demà es concretarà també si l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, rebrà els Reis a l'Ajuntament o si van directament al Palau, on sí estarà la ministra Diana Morán i el president de la Generalitat, Carlos Mazón. Ha sigut el seu primer pregó de Setmana Santa des que ha sigut nomenat arquebisbe de València. Monsenyor Enrique Beravent ha donat el tret d'eixida oficial a la Setmana Santa de Gandia amb el pregó que van poder seguir en directe un any més ací en Telesafor. Un pregó que va destacar els aspectes que fan de la Setmana Santa gandiana una celebració amb trets particulars i una de les més visitades, sense oblidar el caràcter evangelitzador. Moltes de les persones que estan contemplant aquestes processons no sabrien què és el que celebrem els cristians estos dies si no fora per aquestes manifestacions de fe. Per això vos hem d'agrair el treball que feu, perquè és un treball a la vostra manera evangelitzador. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, ens va destacar també que la Setmana Santa de la ciutat ducal ha sabut evolucionar. Jo crec que els trets identificables del més important que té la Setmana Santa són molt ressenyables i molt reconeixibles fora de la nostra ciutat i també dins. És de veres que van a ser en un component gremial, però ha sabut transformar-se en una vivència de societat compartida a través de les germandats on se desenvolupen ites tan destacables com un Passio, que jo crec que és una revista, pràcticament ja un llibre referent en tot Espanya, una qualitat de la imatgineria molt ressenyable en tot el territori nacional i una forma de vivència molt arrelada en la ciutat, perquè té també un component que és una cosa molt de la nostra ciutat de transmissió familiar entre generacions distintes de gandians i de gandianes. I crec que aquests trets exemplars l'arquebisbe els ha
ressenyat molt bé en la seva intervenció. Enguany ha sigut el tercer any que la tamborrada s'unifica amb el pregó. Formacions de diferents germandats acudiren a la plaça de l'Escola Pia per oferir un tradicional espectacle previ al pregó. El grup municipal popular de l'Ajuntament de Gandia ha denunciat el que consideren una falta de transparència per part del govern local. En concret, els populars denuncien la falta de documentació proporcionada per a la Comissió d'Hisenda sobre inversió, economia i estratègia de ciutat. Segons el portaveu del grup popular, Guillermo Barber, el govern local només ha proporcionat un decret i un resum amb una extensió d'un foli per a tractar un dels punts més importants de la comissió, la liquidació del pressupost 2023 de 95 milions d'euros. La liquidació de pressupostos és cómo se han gastado el presupuesto del año anterior, la liquidación de presupuesto del año 2023. Un presupuesto que asciende a la friolera de 95 millones de euros. Pues bien, el respeto, la falta de respeto institucional del señor Gregori del Partido Socialista hace que tan solo nos hayan aportado un decreto y un folio correspondiente al Ayuntamiento de Gandía. Sobre este assumpte ha respost el regidor d'Economia, Salvador Gregori. L'edil considera que es tracta d'un nou intent del Partit Popular per a generar una polèmica estèril. Afirma Gregori, a més, que la documentació proporcionada al grup de l'oposició és la mateixa que s'ha enviat tots els anys. La documentació portada és la mateixa que altres anys. L'únic que puc pensar és que vol tapar la vergonya de que tenint 6 persones cobrant de tots els gandians, doncs no han sigut capaços de presentar ni una sola esmena al pressupost, cosa que no els deixa en massa bon lloc. Tota aquesta sobreactuació és, com se sol dir per ací, per aquesta zona, aigua a pedre. El club de futbol Gandia s'allunya de nou dels jocs de promoció d'ascens a la segona ref. L'equip de Sergio Campos va caure per 3-1 divendres passat contra el Castelló B i es queda en la desena posició de la taula, de nou a 4 punts de diferència sobre la cinquena posició. De res va servir avançar-se en el marcador, gol olímpic de Rodri Flores en el minut 44, que posava per davant els blanquiblaus, però només un minut després va arribar el gol de l'empat. Gabriel Murcia deixava en taules la primera part. La represa va ser totalment del filial albinegre, que en 4 minuts va sentenciar l'encontre. Primer, en el 52, Hugo Goñi va posar per davant en el marcador el Castelló B. I només 4 minuts després, David de la Víbora marcava el 3-1. El Gandia tornarà a jugar el proper divendres a les 8 de la vesprada en el Guillermo Lagüe, partit que s'ha avançat al cap de setmana per la celebració de les falles. El Soneja serà el rival dels de Sergio Campos. En Paula. Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Coses que... Ai, espera, papa, que aquesta comida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Amore, no te flipes, que continúes siguiendo mon pare. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.